S'ha parlat això de deslocalitzacions. Algú deia, doni idees al senyor Montilla. Mira, deslocalitzacions n'hi haurà. L'economia en general. Deslocalitzacions n'hi haurà. I n'hi ha hagut. I a la meva època també n'hi va haver. I hem de sortir de la base de que n'hi haurà. El problema nostre és veure com podem substituir les deslocalitzacions amb unes altres indústries. O no indústries, activitats econòmiques, serveis, logística, per exemple, etcètera, el que sigui. No? Però de les coses hi haurà per una raó molt senzilla. Perquè nosaltres tenim un tipus de... Algunes empreses que tenim a casa nostra són empreses que estan concebudes pel tipus de societat, pel tipus d'economia, pel tipus de sous, pel tipus de règim laboral, etcètera, que teníem fa 40 anys. Com que hem millorat molt, tot allò ja no s'aguanta. No s'aguanten aquells sous, no s'aguanten aquella manera de treballar, etcètera, etcètera. No? Per tant, les empreses que van venir aquí perquè hi havia aquella situació una mica de país una mica atreçat, com que ara ja no som un país atreçat, i precisament perquè hem anat bé, precisament perquè hem transformat el país, ara aquestes empreses no els hi ha bé quedar-se aquí. Empreses estrangeres o empreses nostres. I aleshores han d'anar a buscar països que visquin com nosaltres fa 40 anys. Si es quedessin totes aquestes empreses, voldria dir que nosaltres no hem progressat. Però com que hem progressat i hem canviat el país, aquestes empreses se'n van. Què hem de fer? Què hem de fer? Home, doncs aleshores hem de fer empreses, i ho estem fent, empreses que responguin a la nova situació que hi ha ara, per tant, empreses més competitives, empreses que facin la mateixa feina amb menys gent, empreses que facin productes de més valor afegit, empreses que siguin capaces de competir a tot el món, que ho som. És a dir, hi ha una cosa important. L'economia catalana està en condicions de competir en el món. I això és un gran què. I això s'ha aconseguit durant aquests últims, durant aquestes últimes dècades. No? Per tant, el problema de la deslocalització crea problemes concrets i de vegades problemes dramàtics. Però en el conjunt del país, si les coses les fem bé, jo crec que fins ara les hem fet prou bé, el mal que es pugui fer es recupera amb escreix. Ara, repeteixo, pot crear, i crea, i crea, i crea, i aquests problemes concrets personals, i això és el que s'ha d'ajudar, amb subsidis, amb ajuts especials, amb una gran voluntat per crear nous tipus d'activitat, però, vull dir, de deslocalitzacions en tindrem. I d'un problema transnacional a un altre, ràpidament... Què vol dir transnacional? Que afecta d'unes nacions a unes altres. Ara veiem una cardedeuenca immigrant, la veiem amb el Bel, i parlava doncs, de les dificultats bé. Que té. El repte de la immigració, com l'hem d'afrontar? Aquest és el repte. Nosaltres ara tenim uns quants reptes molt grossos, que no som donats de sorts que el tenim. Tenim el repte de les noves tecnologies. Tenim el repte de la globalització i de la internacionalització. No? Tenim el repte de que hem quedat... S'ha produït una situació estranya, difícil i negativa nostra en el conjunt de l'Estat. Però, a més, com el repte més difícil de resoldre de tots és, evidentment, el problema de la immigració. Nosaltres de sempre hem tingut una gran capacitat integradora. Ara aquí hi ha 10 o 12 persones, oi? Dir, segur que aquestes 10 o 12 persones n'hi ha dues, tres, quatre o cinc, que el pare i la mare, o els avis, o qui sigui, tu. Jo mateix. Tu com te dius? Jo, Àlex Ferrer. El meu pare és d'Almeria, nascut a Almeria. Nosaltres el que necessitem són molta gent com tu. Sí, és a dir, gent que estigui Pujol i Soleil, com jo, ja està bé. Però necessitem gent que es digui Martínez i Pujol. Entens el que vull dir? I que se sentin catalans, i que siguin catalans, i que parlin català com tu. Necessitem molt això. Això, en part, ho vam aconseguir amb la immigració dels anys 50, 60 i 70. Més ho havíem aconseguit amb la immigració murciana i aragonesa d'abans de la guerra. Després també ho hem aconseguit, en part, no totalment. No? Ara tenim... El país és fràgil, per això, té un punt de fragilitat. Ho hem fet prou bé, som un sol poble, no s'ha trencat la unitat del poble, hi ha convivència, hi ha cohesió social, no hi ha mala maror, etc. Molt bé. Ara ve una nova onada molt forta, i a més de gent molt diversa. Mira, Catalunya és el país d'Europa que proporcionalment rep més gent de fora. I ho rep, i és un país feble, Catalunya. Catalunya no té estat. Catalunya no pot fer la política que li convindria fer. Catalunya simplement li envien, rep això, ho entoma i fa el que pot. I fins i tot dintre del conjunt d'Espanya això és tractat d'una manera absurda. La immigració, per una banda, ajuda a crear riquesa, això és veritat, però per l'altra és una càrrega econòmica tremenda per la sanitat, per l'ensenyament, per els serveis socials, per tot.
I, en canvi, una bona part del benefici econòmic que de cara a l'Estat produeix la immigració el cobra Madrid. Això és un perjudici per Catalunya i per totes les comunitats autònomes, no només per Catalunya. Per tant, des del punt de vista econòmic és un problema. Ara, des del punt de vista de donar impuls al país, ha estat positiu, però al mateix temps ens crea un gran problema social i, atenció, els catalans hem d'entendre clar que si no actuem degudament, que vol dir amb justícia, amb voluntat integradora, amb voluntat positiva, etcètera, etcètera, però també amb voluntat de mantenir la nostra pròpia identitat, la nostra identitat catalana pot quedar reduïda a un fet residual. Per tant, tenim tots aquests problemes, és a dir, tenim aquestes possibilitats, que són grans. Som un país que deixa la gent parada per la seva capacitat d'iniciativa, ara també, malgrat que doni la sensació que viu una certa crisi, ara també, però un país que té un risc. Senyor Pujol, lamentablement no tenim més temps perquè em sembla que la seva agenda és gairebé tan atapeïda com quan era president, m'atreviria a dir, i ha d'atendre altres compromisos. En qualsevol cas, ens han quedat segurament moltes preguntes, molts temes, podríem seguir parlant durant hores, segurament, però li volem agrair molt que hagi dedicat aquests minuts a la televisió de Cardedeu, la primera televisió local d'aquest país. Va ser la primera? La primera. Ara sí, TV3 celebra els 25 anys ara. Fa 30 anys o 25? I nosaltres 28. Anava a dir, fa 28. Més. Si fos la primera, sou d'abans de TV3. Sí, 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 els primers, abans de TV3, uns anys abans. Ja l'any 28? L'any 80, 7 de juny del 80. Sí, molt poc després de jo ser president. Sí, sí, exacte. Vam estrenar-nos junts. Sí, sí, vostè el maig i la tele el juny. Està bé. I em sembla, si no recordo malament, doncs, bueno, no recordo malament, la seva adhesió a la nostra causa en aquell moment també està plasmada en papers. I, doncs, no, és que jo no trobo sempre molt, molt a favor de les televisions i de les ràdios locals per diverses coses, no? Primera, perquè naixien d'una vocació... Perdó, nosaltres mateixos, aquí. Som una colla de gent jove. Hi ha una pila de gent jove que a través d'això entra en la vida. Després fa altres coses, no? En el mateix ram o no, però vull dir, és una promoció per la gent. Segona, bueno, perquè dona personalitat a Cardedeu, o al Vallès Oriental. És a dir, permet que hi hagi sentit de la pròpia responsabilitat en molts llocs. No només que hi hagi Catalunya Ràdio, molt bé, Catalunya Ràdio, o TV3, molt bé. Però, a més, vull dir això, la del Cardedeu i la de Llinars, o bé la del Vallès. I després, perquè aquestes televisions locals i comarcals ens ajuden a omplir, diguem-ne, a millorar una mica un hàndicap, un dèficit que tenim, i és la presència dels mitjans de comunicació del català. I a més, per exemple, aquestes televisions, jo que parlàvem abans, aquesta era marroquina, no? Doncs que ja era marroquina, doncs, bé, no sé si posarà mai TV3, però potser un dia sí que posarà la televisió de Cardedeu perquè li parlaran d'un problema d'ella. Avui imaginem que sí, perquè fins i tot avui preguntar-li sí. A vostè. I és clar, com que nosaltres hem de tenir aquesta actitud acollidora també d'aquesta gent, això també serveix. Per tant, felicitats, felicitats i tingueu molt d'èxit. Moltes gràcies a vostè també, felicitats a vostè per tota la feina feta fins ara i gràcies novament per haver-nos dedicat aquests minuts a Televisió de Cardedeu. Moltes gràcies i bona nit. Bona nit. Moltes gràcies també a vosaltres, esperem que hagi estat del vostre interès. Avui hem volgut traslladar algunes de les preguntes que teníeu al carrer pel senyor Jordi Pujol i bé, esperem doncs, que us hagi agradat. Bona nit i fins aviat.